Per a mi és una total aberració que la universitat, el rector s'hagi prestat a bloquejar i a posar aquesta universitat ballada per a deixar fora els estudiants i els professors que s'estan manifestant precisament per a defendre aquesta universitat davant de les retallades de la persona que està ahí dintre, que és el senyor president Fabra i la consellera María José Català. I per tant, aquesta situació surrealista el que demostra és que estem vivint una excepcionalitat en la política, en l'economia, en lo social, on efectivament la ciutadania se vol deixar al marge de les actituds polítiques que s'estan mantenint, que estan fora de lloc i que efectivament ens estan duent a la ruïna, també a la ruïna a la universitat pública.